nostre espai es diu El canvi necessari, respostes col·lectives en la garantia de drets. I l'hem plantejat en dos moments. Farem una primera part que estarà més relacionada amb una mica posar peus a terra, saber on som, poder parlar de les dificultats i també de les realitats. I passarem amb un segon moment que estarà més relacionat amb un aspecte més propositiu, no? I per tant, doncs, d'alguna manera no quedar-nos amb les dificultats, sinó que poder anar cap a les possibles solucions, no? Llavors tenim aquí amb l'Albert Sales. Ara ells, si convé, afegiran alguna cosa més, perquè jo només tinc el que hi ha aquí, per tant, si volen afegir alguna cosa més, afegiu. L'Albert Sales, que és investigador a l'Institut d'Estudis Regionals i Metropolitans de Barcelona. Tenim el Miquel Carrión, us ho dic una mica com farem l'ordre, que és director d'Ocupació Juvenil i Qualificació Professional, i la Paula Salines, que és economista, i Roger Casnet. Val? Cadascú ens parlarà des de la seva perspectiva. L'Albert farà una perspectiva més centrada, diguéssim, en els serveis socials, d'acord? El Miquel, Ocupació, i la Paula Salines, des de la seva visió més i la seva experiència d'economista, podem parlar més de rendes, de finançament i dels recursos necessaris per afrontar els projectes, no? Jo em dic Lucía Linuesa, soc la directora de Serveis Socials de l'Ajuntament de Terrassa i, per tant, el que pugui, diguéssim, compartir amb vosaltres també ho comparteixo des d'aquell lloc, que és on soc, no? I hem pensat que tindríem, doncs això, farem com dos torns de 7 minuts més o menys cadascú a partir d'un esquema que ens hem preparat fa uns dies, no? I que intentarem, doncs, donar resposta a les preguntes que ens hem estat fent. I abans de començar volia jo fer una miqueta d'aportar una reflexió intentant cosir el que aquest matí escoltàvem, no? Perquè penso que hem escoltat coses com molt interessants, no? I volia partir de l'última taula que he pogut estar, que parlava de primer la llar, per tant, parlava del dret a l'habitatge i parlava de la incondicionalitat. I jo pensava, si poguéssim dir primer la llar, primer la garantia de rendes, primer el dret al treball, primer el dret a l'alimentació, no? I seguir somiant amb aquestes ideals dels drets que ens agradaria tenir, segur que hi hauria moltes persones que ràpidament dirien els serveis socials es queden sense feina, no? Jo estic convençuda que a partir d'aquí els serveis socials podrien començar a construir una feina diferent, amb una qualitat diferent i amb una acció diferent. Si amb aquesta taula amb la que estava, no? Pues Badalona explicava que tenia 27 habitatges de projecte housing, no? I nosaltres també hem estat aquí perquè hem presentat el nostre, no? I Terrassa deia que tenia 4 habitatges, no? En el projecte Housing First, primer la llar, incondicional, vol dir que algú ha apostat per això abans, no? Vol dir que algú ha somiat, vol dir que algú ha posat un esforç en pensar que aquests drets són possibles encara que els passos són petits, no? I evidentment que si hem arribat al nivell de drets que tenim és perquè alguns, molts, altres persones, no, que han vingut abans que nosaltres, doncs han lluitat per aconseguir drets, no? I han lluitat per aconseguir les polítiques socials que tenim avui. Per tant, jo partiria de reconèixer els esforços que s'han anat realitzant per diferents persones en diferents moments, no? I que ens han portat en el nivell de reconeixements de drets que tenim, però evidentment que encara volem continuar somiant i volem continuar conquerint drets, no? Per tant, diguéssim, amb la paraula canvi, no? El nostre debat d'ara diu el canvi necessari, no? I quines respostes col·lectives hauríem de donar. Per mi, en la paraula canvi, s'inclou la paraula somni i s'inclou la paraula lluita
I s'inclou el que ens deia aquest matí també la Begoña, l'esperança, no? I per tant, si nosaltres d'alguna manera, i lligant amb el que deia la Begoña aquest matí, pensem que el futur pot ser diferent i l'hem de construir de forma diferent i ens hem de creure que és possible, perquè així serà la manera de poder acompanyar a les persones a construir el seu propi futur, potser el que hem de començar a fer és nosaltres el nostre propi futur, i el nostre propi present i el nostre propi futur. I és veritat que hem acumulat moltes crisis i estem acumulant moltes crisis, no? I que per tant implica que cada vegada anem sumant moltes persones amb aquesta situació de fragilitat. I aquestes últimes crisis, no, ens han tocat molt, absolutament molt, des del punt de vista emocional i des del punt de vista relacional. I és veritat que tenim uns serveis socials que respiren cansament, perquè l'encàrrec, ara en parlarem, continua sent bastant insostenible. I és veritat que, a més, l'habitatge, i també en parlarem, li posa la cirereta a la complexitat de l'encàrrec. Però nosaltres hem de decidir si volem construir des de la perspectiva o des del model, com deia aquest matí també la Begoña, no? Si volem construir des del model batidora, o volem construir del model Macedònia, o volem construir del model de password, no? I construir des del model de password, ella parlava d'un aspecte fonamental i deia que hem de ser actors i actrius i hem de ser narradors del nostre propi relat, de la nostra pròpia construcció de futur, no? I jo crec que potser els serveis socials, parlo potser més des de l'àmbit professional, ens toca somiar, ens toca esforçar-nos, ens toca lluitar i ens toca construir el nostre propi relat i no esperar que ningú vingui i ens el construeixi, no? I aquesta és una mica l'aposta, i d'això va, diguéssim, el nostre debat, no? El canvi necessari. El canvi necessari l'hem de poder visualitzar, l'hem de poder somiar, l'hem de poder pensar i l'hem de poder actuar i narrar, no? Per tant, d'alguna manera, crec que potser podrien fer una mena de conjuro, no sé, no? Des de la perspectiva del sector social, des de l'àmbit professional, i creure'ns i diguéssim, empoderar-nos el suficient perquè el propi relat del que ha de ser la intervenció social ens el construïm nosaltres i no ens el construeixi ningú altre, no? Ens el construïm nosaltres i nosaltres, evidentment, amb la nostra comunitat i amb la comunitat amb la que interactuem. Bé, jo volia fer una miqueta aquesta visió perquè em semblava interessant cosir d'alguna manera el que aquest matí hem escoltat, que em semblava que lligava molt amb la nostra proposta de debat. Res, no m'enrotllo més, que si no no tindrem temps. Bé, una mica el que volíem fer en aquest primer torn, i començaríem per l'Albert, era parlar una mica d'això, no? Parlar de que l'encàrrec dels serveis socials, no? Avui, pues, és això, és bastant insostenible, és molt persistent, tota la crisi de l'habitatge que l'agreuja és molt cansino, perdoneu-me l'expressió, no? I d'alguna manera el que necessitem és sortir d'aquesta situació, no? Llavors, d'alguna manera el que volíem que l'Albert ens comencés a explicar és com veus tu, Albert, Com veus els serveis socials, com veus els professionals, com veus el sector, com veus aquest cansament, com veus aquestes possibilitats de relat i de construcció de futur? Val, doncs, bona tarda a totes i a tots i agrair la invitació a participar d'aquest debat. D'entrada, jo entenc que el que justifica la meva presència aquí no és la meva experiència en intervenció social, que no la tinc, sinó l'experiència des de la posició de la recerca i de la planificació i avaluació de polítiques, sovint bastant a prop dels equips que fan la intervenció. Llavors, d'alguna manera, entenguis el que diré des d'una perspectiva una mica externa del que seria el dia a dia de la intervenció, que no externa del que serien les pròpies polítiques socials.
Dit això, clar, quan deies que l'encàrrec és insostenible, jo primer voldria fer la reflexió de si tenim gaire clar quin és l'encàrrec que tenen els serveis socials. I no sé, a veure, per aquí hi ha gent que segur que ho explicaria molt millor que jo, però així d'entrada jo crec que hi ha un encàrrec que ens auto-otorguem les persones que estem en l'àmbit social, que autodefinim les persones que estem en l'àmbit social, moltes vegades de manera una mica ambigua, però que més o menys podríem arribar a compartir, que és que els serveis socials tenen cura de les comunitats, tenen cura de les xarxes socials i de les xarxes relacionals, tenen cura de les persones en moments de crisi vital vinculades a molts factors en la vida de les persones, en la trajectòria del cicle vital de les persones, i que en aquests moments de crisi intervenen d'una manera temporal per ajudar a que les persones recuperin una mica l'estabilitat, no? I el que en alguns àmbits s'anomena autonomia, en d'altres àmbits doncs, parlem d'estabilitat personal, com vulgueu dir-li, però d'alguna manera, i a grans trets, és cuidar la comunitat i de manera individual ajudar les persones a superar moments molt complicats, no? Per diferents factors. Però això, fora d'un congrés com aquest, no és compartit ni de bon tros. L'encàrrec que la societat deposita sobre els serveis socials, i no només la societat catalana o la societat espanyola, també estem parlant de la resta d'Europa, amb estats del benestar o amb una trajectòria d'estat del benestar més sòlida. L'encàrrec que es deposita és la de l'assistència social i la de la intervenció amb la pobresa. Per tant, tinguem clar que entre nosaltres podem filosofar molt, però que allà fora hi ha uns mitjans de comunicació, uns partits polítics i uns polítics amb responsabilitats institucionals i una societat que el que demana els serveis socials és que siguin una mena de xarxa última pels pobres. I això, en un entorn de crisis acumulades i juxtaposades com el que vivim, òbviament és un encàrrec absolutament insostenible, perquè si la màquina de generar pobresa i exclusió social funciona a ple rendiment, no podem pretendre que sense aturar aquesta màquina els serveis socials es posin a posar pedaços i a solucionar les vides de les persones així, amb les eines que tenen a dins d'un calaix en una oficina. Llavors, hi ha una crisi d'identitat que crec que ens la causa precisament aquesta pressió externa. Hi ha una pressió molt forta per solucionar problemes molt concrets en la vida de les persones, en el dia a dia de les persones. Els serveis socials estan enfront de situacions i de drames personals molt durs que sovint hi ha una part de la ciutadania que ni tan sols s'imagina o que no percep. Estem amb uns nivells de pobresa i exclusió social, la taxa de pobresa i exclusió social ronda el 26%, per tant, podem parlar que un terç de la ciutadania està en situacions econòmicament complicades. D'aquest terç no tothom arriba a serveis socials perquè si no, ja no donarien a l'abast en absolut, però una part sí. I a una part d'aquestes persones els estem dient que el que necessiten és un acompanyament, unes tasques de provisió d'alguns serveis, però que a més han de fer un pla de treball, que a més i els estem aplicant unes receptes que ens traiem de la màniga sobre la marxa per intentar solventar situacions particulars. Llavors, insisteixo en que aquí hi ha una crisi d'identitat que d'alguna manera s'hauria d'anar resolent. I davant la constatació de que això és el que fan els serveis socials surt la idea de que els serveis socials garanteixen drets. I aquí és on també em grinyola una miqueta l'explicació amb la praxi. Perquè com els serveis socials garantiran el dret a l'habitatge? O com els serveis socials es poden permetre l'ús de garantir el dret a l'assistència sanitària de persones que n'estan excloses? O els serveis socials poden garantir els drets de ciutadania a persones que estan permanentment excloses d'aquests drets de ciutadania per una legislació que, per descomptat, supera els serveis socials, i no només els serveis socials, sinó el propi Estat? Quins drets es poden garantir des dels serveis socials, més enllà del dret a un acompanyament social, que també hauríem d'omplir de contingut i de significat aquest significant de l'acompanyament, no? Llavors, aquesta idea de que es garanteixen drets genera confusions, genera que algú pugui pensar que anant a una oficina de serveis socials se li proveirà un habitatge, quan en realitat la crisi de l'habitatge posa més de manifest que mai
que hi ha moltes persones que per desesperació acaben als serveis socials però que tampoc els podem donar resposta i l'únic que podem fer és compartir frustracions tots i totes plegades. No? Llavors, en aquest sentit, anar redefinint, i això a la segona ronda doncs ho podem anar parlant, anar redefinint l'encàrrec no és un tema trivial, és una part d'una batalla cultural que està per venir. No? Per tant, estem intentant resoldre problemes molt complexos des d'un àmbit que té unes eines limitades. I aquests problemes complexos passen per l'acumulació de problemàtiques que es concreten amb la vulneració de diversos drets. Jo, per posar un exemple que sigui molt gràfic i per seguir amb la idea aquesta de l'habitatge, que no és l'únic element que desborda els serveis socials, però és un de molt important, em remunto a l'any 2008, no? Em remunto a l'inici de la crisi de l'habitatge. Entre el 2008 i el 2013, el nombre de desnonaments per execució hipotecària va anar creixent i es va situar en una xifra rècord al voltant del 2013-2014 de 24.000, en el cas català, de 24.000 desnonaments per execució hipotecària en un any. A partir de llavors, la xifra s'ha mantingut entre els 13 i els 16.000 desnonaments anuals, substituint els desnonaments per execució hipotecària per desnonaments per impagament de lloguer. És a dir, les proporcions han capgirat. Ara hi ha molts més desnonaments per impagament de lloguer que per execució hipotecària. Però continuem tenint anualment uns quants milers de famílies, d'unitats de convivència, que es queden al carrer. I això genera una pressió brutal sobre els serveis socials, perquè al final els serveis socials què poden fer davant de la crisi de l'habitatge? Bàsicament tenen quatre camps d'actuació. El camp de la prevenció, identificar el risc, identificar les persones que estan a punt de quedar-se sense una solució residencial i intervenir abans. Per descomptat, és el més eficaç, aconseguir que la gent no perdi l'habitatge. Però quines eines existeixen? En funció del municipi, les ajudes per pagament de l'habitatge es vehicularan o per les oficines d'habitatge o pels serveis socials. Però són ajudes econòmiques. Ajudes econòmiques que, eventualment, es poden condicionar a un seguiment de serveis socials i a l'execució d'un pla de treball o no. En podem parlar després, també amb més calma. Però, malgrat ser l'estratègia més eficaç o més econòmica, no sempre surt bé. Hi ha molta gent que continua quedant-se al carrer. També voldria afegir que bona part, que també siguem conscients que bona part de les ajudes econòmiques que destinen els serveis socials o que són finalistes i que els serveis socials transfereixen a les famílies perquè, no sé, per exemple, garanteixin l'alimentació de la unitat de convivència o paguin altres despeses, al final l'únic que fan és alleugerir la cistella de la compra perquè es pugui pagar l'habitatge. Perquè pagar l'habitatge és la prioritat de la major part de les famílies, amb la qual cosa potser estem donant ajudes o prestacions econòmiques per poder menjar, perquè precisament tots els diners que ingressa aquella unitat de convivència acaben servint per alimentar el mercat immobiliari, la qual cosa ens hauria de donar molt que pensar, no? Perquè és una transferència directa de polítiques socials cap a propietaris d'habitatge. En qualsevol cas, aquí tindríem la funció preventiva. Després hi ha la funció de reacció en el moment en el que algú perd l'habitatge habitual o en el que algú perd el seu domicili. Una funció no exempta de polèmica. És a dir, quin és el paper dels professionals de l'àmbit social, de les treballadores, treballadors socials, en el moment d'una execució hipotecària? Legitimar la pròpia execució hipotecària o el propi desnonament? Donar un suport que es concreta en què? Tenim els recursos per donar aquest suport? Si no hi ha els recursos, té sentit anar fent seguiment? Aquí sorgeixen un munt de preguntes que posen en qüestió el propi rol, no?, dels professionals i que generen unes incomoditats molt grans. Incomoditats que es concreten moltes vegades amb desistiments i baixes i gent que canvia de feina. I finalment, hi ha una altra part tampoc exempta de polèmica, que és la del reallotjament i la del sosteniment d'una situació a l'espera que la persona que ha perdut l'habitatge pugui ser reubicada o pugui ser reallotjada de manera definitiva en un habitatge de la mesa d'emergències, en el cas de que aquella persona tingui aquesta possibilitat, perquè tenim un llistat interminable de persones i de famílies que no podran entrar mai en un habitatge social.
I, per tant, la seva situació s'haurà de sostenir de manera indefinida, a no ser que comencem a fer-nos a la idea de que als nostres pobles i ciutats hi haurà famílies senceres dormint al carrer, cosa que de moment encara no hem digerit i espero que no digerim mai. Per tant, el cúmul d'incomoditats és molt gran. I aquest cúmul d'incomoditats ha desbordat l'agenda dels serveis socials. Quan ens trobem amb equips de serveis socials d'àrees bàsiques o de municipis diversos, els grans temes són l'habitatge i les migracions. Tots dos, o tots dos problemes, es corresponen a l'hora d'abordar les seves causes estructurals a àmbits clarament supramunicipals. Però només disposem d'eines instal·lades en l'àmbit local per fer front a les conseqüències d'aquests desastres, no? Clar, la situació és difícil de resoldre, però abans no m'avanço a la següent part de la conversa, però sí que hi ha una part important a treballar, que és redefinir aquest encàrrec. Estem treballant amb persones amb els seus drets vulnerats. Per tant, les eines de les que disposem són precisament la de fer de vincle, fer de pont, perquè els altres sistemes de protecció es responsabilitzin de les seves funcions. I, per tant, els serveis socials no poden fer polítiques d'habitatge, perquè les polítiques d'habitatge les han de fer les agències d'habitatge o les institucions dedicades a tal efecte. Els serveis socials no han de fer polítiques d'ocupació, tenim agències d'ocupació. Per tant, els serveis socials el que han de trobar és la manera de vincular la seva tasca amb la de les agències d'ocupació. Els serveis socials no faran política sanitària. Hi ha un sistema sanitari. Si hi ha persones que no són ateses, hem de trobar la manera de fer-ho. Hem de trobar la manera de que estiguin empadronades, tinguin targeta sanitària i puguin acudir al metge. I si són persones que estan en una situació extrema, per exemple, dormint al carrer i en una situació que no els accepten en el sistema sanitari, doncs serveis socials és la palanca perquè els acceptin al sistema sanitari, perquè s'atengui a aquestes persones. I aquesta sí que és una funció abordable i que es pot dur a terme i que entra dintre les possibilitats de la tasca dels serveis socials. En tot cas, i com a conclusió d'aquesta primera volta, jo posaria en qüestió que la funció, que l'encàrrec, és garantir drets, entre altres coses perquè això significa posar-se una motxilla que és impossible de carregar. Garantir drets, no. Treballar amb les persones que veuen els seus drets vulnerats perquè en algun moment la seva situació pugui millorar en alguns aspectes i en d'altres acompanyar-les amb aquesta falta de millora. Gràcies, Albert. Miquel, des de la teva perspectiva, no, d'ocupació i també des de la responsabilitat que implica, no, també les polítiques d'ocupació, aquestes taxes, no, que em parlaven elevades de fracàs escolar, aquestes taxes elevades d'atur juvenil, com ho veieu des d'ocupació? Com veieu possible afrontar-se a aquesta situació de realitat social? Doncs bé, en primer lloc, molt bona tarda i moltes gràcies per convidar-me a la sessió i també per convidar el Servei Públic d'Ocupació de Catalunya. Després del que s'ha comentat, clar, és particularment interessant el concepte aquest de que des dels serveis socials s'ha de fer de pont, no? I de cara a la sessió, no, de respostes col·lectives a aquesta garantia de drets, jo crec que una primera part del pont és el que està passant, que comentaves ara, dels abandonaments escolars. De la intervenció que faré, hi ha com dos axiomes que em disculpareu, però els tinc. El primer és que em crec allò de que la millor política social és la feina. I m'ho crec perquè, bueno, per una certa experiència vital, perquè tenim confiança en que realment és un factor d'empoderament personal i de permetre projectes vitals i d'arrencar amb la teva vida, no? Tot i que, òbviament, té uns matisos que després, si cal, doncs, hi entrem, eh? Però m'ho crec, això. I, per altra banda, dintre de que l'ocupació és la gran mesura de política social, la formació és l'ingredient necessari per tenir una ocupació de qualitat. I això ho estem constatant també, és a dir, així com l'atur de les persones amb una qualificació professional, doncs és un 8% i de les persones que no tenen qualificació és un 30%. És evident que és un ingredient necessari. I per tant, de la descripció que faré una mica de reptes col·lectius de cara a la garantia de drets, aquests dos axiomes els tinc i els visualitzareu, no? Llavors, des del punt de vista d'on comencen a vulnerar-se aquests drets, clar, hi ha una qüestió d'ascensor social que és fonamental, que és l'educació.
sigui, l'educació, des del punt de vista ja individual, no entro, des del punt de vista personal, el poder tenir una educació de qualitat, una formació de qualitat, hauria de ser un element d'empoderament amb aquests axiomes, no? D'itinerari vital amb unes certes garanties d'èxit. No? Clar, quan això es trenca d'entrada, aquest pont que dèiem, que comentaves, aquesta escala de drets, ja el primer esglau ja no el tens. I el que està passant, i ho sabeu perfectament, és que els abandonaments escolars prematurs s'estan donant particularment en col·lectius vulnerables. És a dir, la foto dels abandonaments escolars és una foto de pobresa o de vulnerabilitat social. Els abandonaments poden estar en un 14-15%, però amb els col·lectius amb altes vulnerabilitats és del 30%. S'està donant en un 12% en població autòctona, però amb un 22,5% en població migrada. Per tant, aquest primer element jo crec que és crucial per afrontar-lo. I afrontar-lo des del punt de vista, i aquesta és una qüestió que, la qüestió essencial que vull traslladar en aquesta primera ronda, des de l'enfocament a la persona. Jo crec que des dels serveis públics el repte d'afrontar la garantia de drets és focalitzar-nos en la persona. I aquesta focalització en la persona es perd de seguida. O sigui, el sistema educatiu, allà doncs, hi ha tota una sèrie de nois i noies amb problemàtiques diverses i quan surten del sistema educatiu ja no hi ha res del sistema educatiu. No hi ha un historial de quines són les teves aficions, les teves expectatives, la teva realitat personal, com has viscut a l'entorn d'escola, això ja no ho tenim. Aleshores, el fet de no centrar-nos en la persona crec que és el que fa que progressivament anem perdent capacitat de donar una resposta. En l'àmbit de l'ocupació es parla molt de la integració de serveis ocupacionals i serveis socials. Aquesta clarament és un gran ingredient. Després, quan anem a la part més propositiva, voldria destacar alguns aspectes relacionats amb això. Des de la vessant de fer propostes, òbviament necessitem construir nous paràmetres que aquest primer esglaó del projecte vital encaminat a la formació i a l'obtenció d'un treball no es trenqui. Jo crec que això és crucial, és un primer esglaó que s'ha de conservar. I aquí ha d'haver una aliança clara entre sistema educatiu i després em referiré a altres polítiques d'ocupació que poden garantir que això no passi, òbviament amb tota l'òrbita que aquella persona, si ens centrem en la persona, tota l'òrbita que té aquella persona de realitats personals i familiars que transcendeixen, en aquest cas, al sistema educatiu i a les possibles polítiques d'ocupació. I aquí crec que l'Albert molt encertadament parlava d'aquest pont, no? De dir, bueno, doncs hi ha una realitat que pot ser d'un problema de salut, pot ser un problema d'habitatge, pot ser un problema de múltiples problemes que us haig de dir, coneixeu molt millor que jo, que no soc no tinc aquesta dedicació professional, però aquí ha d'haver aquesta visió holística d'intervenció integrada que en aquesta persona, en aquell moment, que és el moment educatiu, l'ajudi a que li oferim alguna altra cosa. Alguna altra cosa perquè no tingui un abandonament. I existeixen, després en parlem, però no em vull avançar, perquè sí que vull descriure diverses opcions que hi ha. I aquesta és una qüestió que crec que voldria traslladar de forma essencial, centrar-se en la persona. Crec que és un dels ingredients que ens poden permetre que tots aquests salts, totes aquestes esglaonades de pèrdua de drets progressives, doncs es donin amb menys intensitat en la vida de les persones. Molt bé. Paula, estem parlant, no, de que tenim la dificultat, bueno, la dificultat, tenim la realitat de la pèrdua de drets, no? I estem parlant de la pèrdua de drets en l'habitatge, la pèrdua de drets a les persones que se'ns queden pel camí, no? al nivell d'ocupació, la pèrdua la no disposició d'una renda, no? D'una garantia de rendes que permeti que d'alguna manera la persona pugui realment tenir aquesta autonomia, no? I aquesta possibilitat de no ser persona dependent, no? Des del teu punt de vista, en aquesta garantia de rendes, que evidentment no hem arribat a una renda bàsica i per tant, doncs, tot són sumes de prestacions i de petites prestacions. Quin paper penses tu que té el món local en el finançament d'aquestes prestacions? Bona tarda.
i gràcies, gràcies per la invitació a venir avui aquesta tarda a participar en aquesta taula. Començaré la resposta donant la resposta, val? I després entraré en el perquè. Des del meu punt de vista, els ens locals juguen un paper fonamental, no? en tot el que estem dient. Actualment hem de pensar que sí que existeixen unes rendes bàsiques, no? Unes rendes garantides, podríem dir. Tenim l'ingrés mínim vital i tenim la renda garantida de ciutadania a Catalunya. I que existeixin aquestes rendes ens podria fer pensar que ja no són necessàries moltes altres prestacions, no? Però la realitat segueix sent que existeix molta atomització de prestacions. Per què? Segueixen sent necessàries? Doncs sí, perquè actualment l'ingrés mínim vital i la renda garantida de ciutadania no tenen la cobertura necessària per cobrir les necessitats. És a dir, que hi ha moltes persones que queden fora per dues raons. Primer, perquè hi ha uns requisits per accedir a aquestes rendes que fan que hi ha una part de la població pugui quedar exclosa, és a dir, que ja no tenen accés a aquestes rendes bàsiques. I d'altra banda, també hi ha un percentatge molt important de persones que sí que tindrien accés a aquestes prestacions, però no accedeixen per diferents motius, no? Diferents tipus de barreres. És el que anomenem el non-take-up, que pot ser, doncs, per desconeixement dels ajuts, de les prestacions, per barreres, no? Administratives, dificultats a l'hora de sol·licitar-les, que fan que tampoc arribin a les persones que ho necessiten. Llavors, doncs, bueno, serveis socials, no? Als ajuntaments, doncs es troba amb aquesta realitat de persones que no estan accedint a unes rendes. Després també, quan se'ls ajuda, no, a accedir a aquestes rendes, hem de pensar que també hi ha un termini, no? Ja passen uns mesos des de que es sol·licita l'ajut fins que s'aconsegueix. Per tant, aquí també les persones, no, estan com encara desemparades durant tot aquest procés de sol·licitud que encara és molt llarg. I després això s'afegeix un element molt important, que és la quantia d'aquests ajuts. Actualment la quantia d'aquests ajuts és tal que no permet cobrir les necessitats més bàsiques de les persones. Llavors, encara que existeixin i encara que hi hagi persones que han pogut accedir a aquests ajuts, doncs això tot i això, segueix sent necessari l'existència d'altres prestacions, sigui per habitatge, sigui doncs per educació, per algunes atencions de salut, etc. No? I això ens porta a que, bueno, en una anàlisi que vam fer recentment, no, vam concloure que els habitants d'un municipi tenien, en aquell municipi hi havia 115 prestacions diferents. D'aquestes, 42 eren de la Generalitat, 39 del govern central, perquè aquí també hi haurien les pensions, i 33 eren prestacions municipals. Val? Si imagineu l'atomització d'ajuts. Però és cert que encara que existeixin aquestes rendes bàsiques que pretenen, no, cobrir totes aquestes necessitats més bàsiques, hi ha tots aquests elements que fan que encara no estiguin cobertes aquestes necessitats i, per tant, sí que anem fent, no, encara, doncs, aquests parches, doncs, ara ajuts per l'educació, no, ajuts per l'habitatge, etc. Aleshores, en aquest sentit, jo crec que el meu punt de vista és que el paper dels ajuntaments és important. És cert que actualment, doncs, moltes d'aquestes coses que fan i moltes d'aquestes prestacions que donen cauen fora del seu àmbit competencial, no? Els ajuntaments, doncs, tenen la competència per donar les prestacions d'urgència, però, bueno, més enllà d'aquestes, no? Doncs ja estem parlant de competències d'àmbit autonòmic o estatal. Però des del meu punt de vista, i tenint en compte que la pobresa, tal com una mica ho hem dit, no? Però la pobresa va molt més enllà de la qüestió econòmica. La pobresa es presenta en moltes dimensions, no? Llavors, per poder treure les persones de la pobresa, per poder ajudar les persones a la inclusió social, són necessàries les polítiques des de molts àmbits i en col·laboració, no? Com deia el Miquel. Llavors, aquí jo crec que el rol dels ajuntaments
és clau i ha de ser. I el que passa que crec que sí que necessita un reconeixement i un reconeixement competencial que vagi acompanyat també dels recursos necessaris per fer-ho, perquè ara doncs, els ajuntaments ho estan fent amb els seus propis recursos, no? Que no estan calculats, el seu volum de recursos no està calculat per fer front a totes aquestes necessitats. Per tant, des del meu punt de vista, cal reconeixement d'aquestes competències i un volum de recursos que permeti donar resposta a aquestes necessitats. Amb aquests esforços que fem des de lo local als ajuntaments per complementar el que queda fora, diguéssim, de l'ingrés mínim o de la renda garantida o dels ajuts, tu creus que els ajuntaments estem d'alguna manera no contribuint a que tiri endavant un sistema de renda garantida universal i estem posant parxes? Bueno, que ara potser s'estan posant parxes, bueno, i també el debat de la renda universal potser és relativament recent i aquests canvis crec que culturalment també porten el seu temps, no? Quan es començava a parlar d'una renda universal jo crec que molta gent es portava les mans al cap. Ara ja no, ja no és una idea tan descabellada. I si amb això s'està contribuint a retrasar-ho, no ho sé, però jo crec que el que sí que s'està contribuint és a millorar el benestar de les persones i, per tant, no animaria a deixar de fer-ho i deixar aquestes persones desemparades. Molt bé. Albert, continuem amb aquest segon torn. No sé si algú vol fer algun tipus de pregunta, alguna reflexió que s'escaigui en aquest moment, també, o continuem? Continuem? Val, doncs, amb aquest segon torn el que fem és plantejar diguéssim, com podem transformar. Tu ja has començat a parlar, i aquest matí també es parlava dels canvis necessaris dels models organitzatius, com els models organitzatius i com els canvis dels models organitzatius ens poden ajudar a situar-nos en un tipus de resposta diferent. No? Per tant, quin creus tu que haurien de ser el model d'atenció? Quin creus tu que hauria de ser els fulls de ruta que hauríem de seguir des de l'àmbit social? Com creus que hem de sacsejar el nostre model d'intervenció? Jo per més que li he donat voltes, perquè em van parlar l'altre dia, no? I en principi m'ho havia de preparar, i per més que li he donat voltes, jo no m'atreveixo a dir el que s'ha de fer ni de bon tros, vaja, però compartiré algunes reflexions. D'entrada, aquesta crisi d'identitat dels serveis socials l'hauríem de poder resoldre i comunicar. No només resoldre i debatre-la entre nosaltres, sinó comunicar. És a dir, d'alguna manera ha de quedar escrit en algun lloc a què es dediquen els serveis socials. I de debò, que ningú s'ofengui, perquè segur que per aquí hi haurà gent que dirà jo ja ho he escrit, sí, però anem a veure com això permea. I anem a intentar juntar esforços i treballar amb altres agents socials, per exemple, amb els mitjans de comunicació. Jo encara no he sentit molt pocs reportatges o he vist molt pocs reportatges i notícies ben elaborades sobre la funció dels serveis socials a la televisió pública, per exemple. No? Doncs igual hauríem de formar gent perquè sapigués explicar què rebien trafant tants i tantes professionals davant de situacions tan extremes cada dia de la seva vida. I crec que aquí tenim una mancança important. Dit això, també hauríem de resoldre una miqueta la crisi d'identitat, perquè tampoc la tenim tan ben resolta com ens pensem en aquests foros, perquè aquí no ve tothom. Segon, ens hem de situar fora de la lògica del control. Una part de la tradició del treball social ve d'aquí, ve del control. I si ens remuntem al segle XIX, doncs una part del treball social té les seves arrels al mateix lloc que els cossos policials. Controlar la vagància, controlar la desviació social, controlar la falta de ganes d'una part de la població de treballar en el mercat laboral i en la indústria incipient al segle XVIII i durant tot el segle XIX i segle XX, i pertany a una part dels serveis socials que encara estan instal·lats en la lògica del control del pobre i de la submissió al treball precari. N'estic convençut que aquí tots i totes compartirem un altre discurs,
Però la realitat és que encara hi ha una part de la professió i de la praxi professional que es situa en la lògica del control. I si no, podem estar convençudes de que la lògica del control no ens porta enlloc, però ens instal·lem igual en el moment en el que hem d'administrar recursos molt escassos. I clar, quan hem d'administrar recursos escassos, com a mínim que arribin a qui s'ho mereix. Llavors, aquí ja comencem amb el drama de tornar al discurs liberal molt antiquat de la pobresa mereixedora i la pobresa no mereixedora d'ajuda. I aquests discursos no han desaparegut. Els continuo sentint a cada sessió de formació que puc fer amb treballadors i treballadores socials arreu del territori. Sempre hi ha pinzellades del discurs del mereixement. Per tant, hem de sortir de la lògica del control. Les persones defineixen les seves pròpies necessitats i probablement s'assemblen molt a les de les persones que no anem als serveis socials perquè no ho hem necessitat per cap raó així fonamentada. Per tant, si les necessitats s'assemblen molt, la manera en la que prenem les decisions també s'assemblen molt. Llavors, trencar les lògiques de control sobre en què et gastes els diners, sobre si estàs buscant o no estàs buscant activament feina, o sobre elements tals com per què fas servir el recurs habitacional que se t'ha donat, doncs estaria molt bé que ho anéssim treballant a la interna i comunicant-ho. Clar, deslligar, per això va molt bé el fet de deslligar la provisió de l'acompanyament social d'altres prestacions, per exemple, les prestacions econòmiques. Clar, amb un sistema de renda garantida que realment funcionés, que no tingués aquestes faltes de cobertura, aquestes llacunes de cobertura tan monstruoses, perquè no són petites, són molt grans les llacunes de cobertura, i no tingués aquest non-take-up tan gran, en molts casos provocat per les barreres administratives i per la bretxa digital, que cada cop és més important, doncs si no tinguéssim tot això, probablement ens seria més fàcil desvincular l'acompanyament social de la garantia de rendes. El sistema de garantia de rendes deixa sense cobrir a molta gent. I llavors això ho solucionem amb els pedaços de les petites ajudes, no? De les ajudetes dels serveis socials per la pròpia subsistència. Inclús aquestes podríem treballar-ho perquè es desvinculessin del propi acompanyament, posant en marxa oficines de prestacions, posant en marxa una automatització de la comprovació de rendes, per exemple, interoperant les dades entre diferents administracions per no fer necessàries les entrevistes on es barreja l'acompanyament amb la comprovació del mereixement, no? Trencar aquestes lògiques ens serviria per donar valor a això que hem anomenat acompanyament i que en un altre àmbit, perquè ara no tenim temps, estaria molt bé que discutíssim sobre el que és, no? Tenim experiències en aquesta desburocratització, en aquest trencament, en aquesta separació de la provisió de recursos econòmics, de la provisió d'acompanyament social, i tenim experiències, i abans les esmentàveu, en el trencament de... la separació entre la provisió, per exemple, d'habitatge i allotjament i acompanyament social. La més coneguda de totes, etiqueta en anglès, que va fer molt d'èxit, Housing First. No? Quan atenem a persones sense llar, a persones sense sostre, els últims 15 anys es parla de Housing First. Per què? Perquè li dona la volta a la manera en com atenem o en com fem front a aquesta problemàtica. Li proporcionem un habitatge a una persona i l'acompanyament social va seguit de l'habitatge, no abans de l'habitatge. Una de les coses de les que es parla poc quan parlem de Housing First, tothom va pendent sempre de i els habitatges on estan per col·locar la persona. Però una de les qüestions que es parla poc i que crec que és primordial és que en qualsevol projecte ben dissenyat que segueixi la metodologia Housing First, la provisió de l'habitatge l'ha de fer un agent diferenciat a qui proveeix l'acompanyament social. No pot ser el mateix agent, ja sigui entitat del tercer sector, ja sigui administració pública. Per què? Perquè el dret a l'habitatge va per davant. I per tant, hi ha un proveïdor d'allotjament o d'habitatge en aquest cas, que pot ser una entitat especialitzada en la gestió d'habitatge social o pot ser una agència pública d'habitatge. I llavors és quan, i aquests són aprenentatges d'aquesta metodologia Housing First, llavors és quan els serveis socials agafen realment el seu rol. És a dir, l'habitatge el tens garantit. Ara, per què em necessites? Perquè és llavors quan la persona té dret a definir per què necessita aquest acompanyament social. No? Per tant, hi ha aprenentatges d'aquests pilots que ens podrien anar molt bé. Que això em porta al següent punt. Per saber
què li va bé aquí i quines polítiques hem de tirar endavant, necessitem recerca, avaluació i escriure les coses. Que no s'estila massa en l'àmbit social. En l'àmbit sanitari ho tenen molt per la mà, en l'àmbit econòmic per descomptat, però en l'àmbit social no tenim temps per parar-nos a escriure. I aquí és on hauríem d'establir les aliances pertinents perquè les coses quedin escrites, les metodologies quedin escrites i perquè s'avaluïn els projectes. Perquè després ve el següent pas. Tenim un munt de pilots preciosos i de bones pràctiques meravelloses. Val, ara com les convertim en polítiques públiques? Perquè un pilot està molt bé, li soluciona la vida a unes quantes persones. I torno al Housing First, metodologia que conec una miqueta. És un pilot que és eternament pilot. Només hi ha un país del món que ho hagi convertit en política pública i no perquè sigui Housing First, és una cosa una mica més complicada. I a més és Finlàndia, que queda una mica lluny de les nostres latituds. A la resta del món hi ha pilots preciosos de Housing First, començant per la ciutat de Nova York, ciutat que té ara mateix xifres rècord de persones dormint al carrer. Però el seu projecte Housing First és el millor del món. De fet, el va sistematitzar el senyor Samson Beris, que és el que li ha posat la signatura al tema. Però com passem dels pilots a les polítiques públiques? Per passar de pilots a polítiques públiques necessitem que les coses estiguin escrites, avaluades, demostrar que funcionen i la complicitat de la resta de sistemes de protecció social, de la resta de polítiques amb impacte social. Per tant, no podrem passar de pilot a política pública en matèria, per exemple, de polítiques housing-led o housing-first, d'habitatge, sense habitatge. És impossible. Per tant, això està bé que ho anem traslladant, no? Següent, per traslladar a cadascú la seva responsabilitat necessitem sistematitzar i necessitem fer d'observatori del que passa a la societat. Estem en primera línia o esteu en primera línia del que són els grans drames socials. Com sistematitzem això, com ho comuniquem, com ho traslladem, com busquem complicitats en lloc d'enemistats amb entitats socials i moviments socials. I probablement és duríssim, perquè hi ha ciutats on els moviments socials pinten les portes i tiren ous a les portes de serveis socials. Però és que fins que no aconseguim superar aquesta posició de ser l'enemic de tothom, serà molt difícil que puguem fer aquesta funció d'observatori de la realitat social i que es puguin traslladar les problemàtiques amb totes les seves complexitats a l'àmbit del debat públic. En aquest sentit, un gran repte a banda de l'habitatge que ens cau a sobre o que cau a sobre dels serveis socials és l'àmbit de les migracions. L'àmbit de les migracions on el relat i l'agenda l'estan marcant agents externs i no els propis serveis socials. És a dir, des de serveis socials no es pot permetre, o no podem adoptar dues postures. Una, situar-nos en el relat de és que estem desbordades per les migracions, o situar-nos en el relat de tenim a tants veïns i veïnes que no tenen dret a res que estem desbordades per aquesta vulneració de drets. Si ens instal·lem en el primer relat, ja hem perdut. Perquè no són les persones migrants les que ens desborden, les que estan impedint que fem bé la nostra feina. És la falta de drets. I ens està marcant l'agenda, perquè repetidament, des de serveis socials, surt el concepte, surt l'argument de que les migracions estan desbordant la nostra capacitat de resposta. I per últim, per no allargar-me massa, les crisis, les emergències successives no deixaran de succeir-se, no deixaran de passar. O sigui, hem tingut una pandèmia, tenim guerres, tenim moviments de persones refugiades, tenim una crisi climàtica que no sabem la magnitud a la que pot arribar i tenim una sèrie de moviments migratoris que seran imparables causats per aquesta crisi climàtica. Per tant, hauríem de començar a pensar en dotar els serveis socials de dispositius d'emergència social. Donar una resposta estructurada a les emergències, no una resposta de pedaços constants. Tenir uns dispositius d'emergència amb capacitat d'allotjar persones que ens arribin de cop i d'allotjar-les de manera temporal i donar-li sortida. Tenir equips pluridisciplinars que permetin després el pont per entrar en els sistemes de caràcter universal, com el sistema sanitari o com la provisió, suposadament la provisió d'habitatge. No? I per últim, i també sobre el relat, el discurs, o la manera com ens expliquem, això és un apunt, no entra dintre dels punts aquests,
A mi em sorprèn la manera en com anem descafeinant el llenguatge. O sigui, en aquesta taula hem parlat de pobresa, però em sorprèn la potència que ha agafat a l'hora de parlar de la tasca dels serveis socials la paraula vulnerabilitat. Parlem de que els serveis socials atenen a les persones vulnerables i certifiquen la vulnerabilitat. Però quina vulnerabilitat? Si vulnerables som tots i totes. I si no, proveu de travessar un, no sé, el carrer Aragó quan el semàfor estigui en vermell. Ja veureu que vulnerables som. Sí, hem substituït la pobresa per la vulnerabilitat, però no només això, és que després parlem de pobresa i no recordem que la pobresa és una expressió de desigualtat. Perquè si hi ha gent que no pot pagar el lloguer és perquè hi ha algú que, o és perquè estan treballant per algú fins al dia 18, 20, 25 de cada mes, que és el propietari del seu habitatge. Perdoneu, però és que aquest tema m'indigna sobremanera. I no només. Perquè, al final, la pobresa és el fruit de diverses explotacions. Una és l'explotació que es dona en l'àmbit laboral, una altra és l'explotació que es dona en l'àmbit del mercat de l'habitatge. Per tant, no sé, almenys parlem de que intentem fer front als efectes de les desigualtats i menys parlar de vulnerabilitats, que crec que és una forma descafeinada de parlar de les misèries causades per un sistema de distribució de rendes i per un sistema socioeconòmic totalment disfuncional. I ja me callo. Miquel, amb aquesta idea que parlàvem de les respostes integrades, i abans tu parlaves de la integració de serveis socials i ocupació. Explica'ns què vols dir amb això. Sí, de fet, agafant una mica el fil, clar, des de la perspectiva de serveis socials i des de la perspectiva de mercat de treball, es veu molt clarament com hi ha com dues esferes, no? L'esfera, la situació de protecció social, una persona que necessita una protecció social perquè en la seva circumstància vital ho necessita, i l'altra és l'activació laboral, que és, jo soc independent, tinc una feina i soc autònoma, em puc desenvolupar un projecte vital doncs, sense necessitat d'aquesta protecció social. Clar, com orbita una i l'altra? Jo crec que és crucial. La protecció social, clar, desitjablement haurien aquestes rendes incondicionades, això, aquesta hipòtesi que podria ser un futurible o que s'ha intentat, però o no sé exactament com està el procés en aquest moment, però això permetria clarament que l'aposta per activar-me laboralment és una activació laboral en condicions, a una feina amb qualitat i digna, no? Ara mateix a Catalunya hi ha moltíssims sectors, o sigui, mentre tenim 350.000 persones en situació d'atur, hi ha molts sectors que no tenen professionals per treballar. L'àmbit de la mecànica, l'àmbit de les instal·lacions, molts multiserveis. La mecànica i instal·lacions estan més retribuïdes, però després hi ha moltes empreses multiserveis que tenen dificultats per trobar persones. I al mateix temps tenim 350.000 persones en situació d'atur. Clar, aquí el que hauríem de treballar bé és aquesta integració de serveis socials amb els serveis ocupacionals, de manera que les persones poguessin optar a una feina només en el cas en el que allò doncs, pugui ser interessant pel seu projecte. Jo crec que aquí hi ha un nucli de treball importantíssim, el tema de la integració de serveis. I tot vinculat a les rendes. Les rendes com a vèrtex que permet doncs, a una persona, doncs, si realment vols activar-te per passar a l'ocupació o necessites tota una altra sèrie de serveis, perquè moltes persones oferir una feina no és en absolut l'opció. O sigui, això del job first sí que no és. O sigui, job first no pot ser perquè hi ha moltes realitats personals en les que tu la feina no pots anar perquè tens tota una altra multicausalitat de problemàtiques que no et permetran fer una feina i menys depèn de la retribució que tingui, l'horari que tingui, la conciliació que tingui. Dit això, una de les opcions que s'està treballant actualment des de les vessants de les polítiques d'ocupació i que pot afavorir molt aquesta integració, i ho heu comentat perquè al final els serveis locals són la primera línia d'atenció a la ciutadania, és el que serà la concertació territorial de les polítiques d'ocupació. Això és un futurible que s'està intentant donar.
s'estan fent doncs, desenvolupaments normatius perquè les polítiques d'ocupació que ara es fan de dalt a baix puguin ser fetes des de baix, amb la concertació del territori, amb els agents territorials i, òbviament, amb la cooperació i coordinació dels que estan intervenint des dels ajuntaments. Així com ara els serveis socials doncs, hi ha uns certs contractes programa en el què doncs, es proveeixen aquests serveis des dels ens locals, estan desconnectats moltes vegades dels serveis ocupacionals que van per una altra via. La idea seria que el disseny de les polítiques actives de base en un territori, coneixent el teu personal, com és la ciutadania, quines oportunitats hi ha en aquell territori, quins són els sectors tractors, etc., quines són les entitats associatives que funcionen, etc., construïssin les polítiques d'ocupació en aquesta escala. I el SOC, en aquest cas el SOC com a Servei Públic d'Ocupació de Catalunya, pogués finançar aquestes propostes, però aquestes propostes construïdes des de baix. I en aquesta construcció des de baix hi ha el rol de l'orientació professional. Jo no sé, perquè no soc, ja ho insisteixo, que no conec molt el sector, però aquest acompanyament, que costa de descriure, però aquest acompanyament hauria de venir d'aquesta base, perquè al final les persones moltes vegades el que necessiten és un referent que l'ajudi en un procés de transició, perquè moltes vegades a l'ocupació parlem de transicions, de l'estudi al treball, del treball a la millora d'ocupació, de la millora ocupació a la desocupació, de la desocupació un altre cop a una política activa, de la política... Totes aquestes transicions, anar acompanyat és interessantíssim. I més si és una persona amb un vincle, que pugui tenir un coneixement de la teva circumstància personal i familiar. Llavors, si en aquesta escala local estan integrades totes aquestes polítiques de serveis socials, que entenc que són pont, ocupacionals, de salut, etc., desitjablement d'habitatge, doncs... la cosa fluirà millor. Jo crec que és una gran perspectiva de futur la concertació de les polítiques públiques des de la perspectiva territorial. Després vull mencionar també una qüestió que crec que ara mateix és un dilema i voldria compartir amb tots vosaltres, que és la qüestió aquesta que em referia abans de l'abandonament escolar, perquè és el primer esglaó, i aquest primer esglaó és crucial. Jo crec que és crucial. El sistema educatiu, serem capaços de donar una resposta a curt termini a aquestes xifres intolerables d'abandonament escolar? Pot ser sí o no. Si és sí, fem-ho ja. Però coneixent l'administració, coneixent els nostres instruments, les nostres inèrcies, si és no, hem de tenir una alternativa. Hem de tenir una alternativa amb urgència. I en aquest sentit vull posar sobre la taula aquestes experiències que s'estan donant de centres de noves oportunitats, que estan donant una resposta al jove al centre. O sigui, quan vas a centres de noves oportunitats al·lucines, perquè els joves se senten... escoltats no són el que molesta a classe, perquè això passa. I aquests nivells d'abandonament i després la frustració de projectes vitals que venen fruit d'això, fruit de que en el sistema educatiu no hem estat capaços de ser platja i no roca, no?, amb aquestes persones, a les escoles aquestes no es dona, perquè hi ha tota una sèrie de metodologia que ara no entraré perquè no és el moment, però permet això. I permet que aquesta persona en la que tu et focalitzes també li puguis donar resposta doncs, a la teva família, què tal, i els serveis socials. És a dir, ja entres en aquest univers de la persona en què intentes donar-li una resposta personalitzada perquè pugui tenir un projecte de continuïtat. Llavors ho poso sobre la taula perquè crec que ara mateix és un element rellevant a debatre des de la perspectiva dels drets. Com donem resposta en aquest primer esglaó a aquesta qüestió? I, per altra banda, el SOC també està molt, molt focalitzat i amb aquesta integració amb els ens locals, que és necessari i que s'ha de donar, i crec que ara farem un pas interessant de crear unes figures que anomenarem de suport de la formació i l'ocupació, ja hi tornem a ser, no? Els dos grans ingredients, formació i ocupació, que estaran els ens locals i haurien de ser la persona que anticipi de forma col·laborativa amb els serveis educatius els abandonaments escolars per donar respostes alternatives i de forma vinculada amb els serveis socials i altres serveis d'altres departaments i d'altres administracions per donar resposta una mica més, bueno, una resposta més integral a aquests joves. Jo crec que aquesta és una primera pota d'allò que anomenem referent, o sigui, la recomanació europea del pont cap a l'ocupació en el tema de la garantia juvenil, la primera recepta i la recepta estrella és aquesta persona de referència.
una persona en la que tu puguis tenir un vincle i que t'acompanyi en les transicions. I tot i que l'escala de Catalunya clarament superarà aquestes 120-130 persones que faran aquesta tasca, crec que és un embrió del que posteriorment hauria de donar-se en aquesta concertació territorial. I més enllà d'això, l'última cosa que voldria dir, que vale, d'acord que serà molt anecdòtica i segurament sumarà a les 70 prestacions més que acabes de comentar, però jo crec que les polítiques actives, especialment les de formació, necessiten uns ajuts i beques molt potents que no tenim. I ara mateix, clar, sí que hi ha beques de transport, de conciliació, però són poques i arriben molt tard. I crec que és bàsic que des de minut zero, esperem que el 2024 sigui l'any, les persones quan aposten per una política activa tinguin ja el mes en què participen en aquesta política activa una cobertura per poder conciliar, per poder que algú s'encarregui de familiars dels que tu ara mateix t'encarregues, d'allotjament, per menjar fins i tot. Ara tenim el tema, per exemple, l'arrelament per formació. Com sabeu, s'ha creat una nova residència, però clar, una persona que es compromet a fer una formació de 400 hores i que no pot treballar perquè és després que li donaran el permís, però clar, de què menja, no? Si en un moment donat hi ha ajudes, ok, i no voldria que semblés que ara posem una mesa a les 70, però crec que és col·lateral al fet de dir jo participo en una política activa d'ocupació, de formació i tinc uns ajuts. Jo crec que si féssim un pas endavant amb aquesta política de beques i ajuts, molts col·lectius que ara no estan participant d'aquell ingredient que comentava, que és la formació professional, estarien molt més predisposats a fer aquest guany personal de qualificar-te i, segon pas, doncs, tenir una feina de qualitat. I quan es pensen en aquestes polítiques, no?, que requereixen uns ajuts per poder, diguéssim, arribar als seus efectes, al seu objectiu. Com es pensa aquests ajuts? Qui els ha d'articular? Es pensa en el moment quan es construeixin aquestes polítiques actives? A qui li toca posar aquests ajuts? És a dir, se senten a la taula, no? Ocupació en aquest cas, però llavors també, no sé, si algú pensa que les hem de donar a serveis socials, doncs el Departament de Drets Socials hi diu, val, doncs aquestes polítiques actives requereixen tot aquest suport econòmic al costat i, per tant, doncs, construïm aquestes altres polítiques d'ajuts. Perquè el que acostuma a passar, penso que ens trobem sovint als serveis socials, no?, és que és veritat que es pensen polítiques des d'ocupació o fins i tot des d'educació, però després resulta que qui ha de tramitar l'ajuda, qui ha de resoldre l'ajuda, som els serveis socials, amb la qual cosa ja hi som, no?, perquè llavors es va afegint tràmit i gestió als serveis socials que estem demanant. És a dir, aquesta visió més global, no?, si es pensa en polítiques d'habitatge, no?, d'habitatge assequible, no?, o des de salut, per què no es pensa des de salut o des d'habitatge o des d'ocupació que hi ha una franja de població pobra que no arriba, que necessita i que necessita empènyer, i es dissenyen les polítiques també econòmiques que han d'acompanyar aquestes altres des del propi àmbit. Perquè llavors el que passa és que es van dissenyant polítiques, tal com jo ho veig, es van dissenyant polítiques però van recaient sempre en que, vale, molt bé, dissenyem polítiques, llavors, i qui fa les ajudes, no? Llavors, això ens col·loca els serveis socials en una situació de molta complexitat, no? I ara potser podríem continuar amb la Paula, no? Tu has estat també molt vinculada en temes de la garantia infantil europea, no?, amb tots aquests temes, no?, i també amb algun estudi vinculat amb la gratuïtat del menjador escolar, per exemple. He estat mirant coses, no?, que has fet, no?, i penses, bueno, doncs, molt bé, i per a quan el menjador escolar gratuït? És a dir, han d'invertir els serveis socials, majoritàriament, o a vegades educació, els companys, no sé, han d'invertir tants esforços, tants tràmits, tantes gestions, hem de fer de cobrador del frac nosaltres darrere de les famílies. Doncs no, home, no, o que s'aposti per una alimentació i per la funció social que compleix el menjador,
gratuït, d'una vegada la Garantia Infantil Europea ja en parla, no? En el futur ja en parla, ja arribarà, ja veurem si arriba, no? Però és a dir, aquesta visió de construir polítiques però que la pagui un altre, perdoneu l'expressió, doncs a vegades, si més no, els serveis socials ens grinyola molt, no? Llavors, no sé si tu, Paula, des d'aquesta perspectiva, no? Des d'aquesta necessitat també, des d'aquesta idea de simplificar al màxim, no? Totes aquestes prestacions que ajudarien moltíssim, també pots acabar de fer la teva intervenció i després, Miquel, jo m'agradaria que tu em poguessis també una mica, no sé, no? Com ho veus això? Perquè jo penso que com ho vivim els serveis socials és, pues, això, una altra ajuda més que haurem de tramitar, no? Una altra que s'afegeix, no? I jo, des del meu punt de vista, no és la forma de construir l'acompanyament des de la globalitat i des de la integritat de les persones. Perquè ho fem separadament, perquè ho fem disseccionadament. Continuem, busquem polítiques integrades, però acabem disseccionant, no? Bueno, en relació al que comentes de la garantia infantil, ara el govern espanyol s'ha compromès a dedicar el 10% del Fons Social Europeu Plus. Llavors, en principi, doncs, arribaran fons per poder desenvolupar polítiques relacionades amb la garantia infantil, no? Que al final es tracta de fer realitat o de reconèixer, no, aquesta multidimensionalitat de la pobresa, perquè es tracta de eliminar la pobresa infantil, però des de les diferents vessants, no? Donant accés a una educació gratuïta de qualitat, incloent, no, el menjador, donant accés a la salut, donant accés a uns serveis que siguin de qualitat i de manera gratuïta, garantint aquest accés que avui dia, doncs, no sempre està garantit, perquè, com bé deies, no, si bé en teoria, doncs, l'educació és gratuïta al nostre país, la realitat és que les famílies han de pagar molts diners, no, per tots els serveis complementaris que acompanyen a l'educació i per tant l'educació no és gratuïta en aquest país. Però bueno, això és una qüestió, no? Que el tema educatiu, doncs, que requeriria un debat de per si mateix. En relació a la resta, jo crec que sí que és molt important tendir cap a una simplificació del sistema de prestacions i sobretot passar d'un sistema de prestacions finalistes, no, condicionades, a un sistema de prestacions incondicionades, no, que és això del que dèiem, doncs, la renda garantida, l'ingrés mínim vital, que són rendes incondicionades, val? Que, amb les quals, doncs, les persones puguin cobrir les seves necessitats, però sense dir-li, no, mira, és que has de gastar X euros en educació, X euros en alimentació i X euros en no sé, en el telèfon mòbil, no? Doncs, es tracta de que les persones, doncs, puguin decidir, no, a què dediquen els recursos. I alhora també es fa necessari un acompanyament social, en molts casos, no sempre, perquè la problemàtica econòmica no sempre va acompanyada d'una problemàtica social, no? Però aleshores, separant tota la part de prestacions econòmiques, no, amb les oficines de prestacions que es comentava, doncs, podem alliberar els serveis socials perquè puguin fer aquest acompanyament, que és molt necessari en molts casos i no en tots, no? Però hi ha una part que són tràmits administratius que ara mateix estan recaient en serveis socials, no? I quan es crea un nou ajut, doncs, es compta amb serveis socials, doncs, que tota aquesta part es podria separar. D'altra banda, jo estic molt d'acord en que s'han d'integrar els serveis, no? I la qüestió és com es fa això, perquè jo crec que és molt complex, sense viure dins, no, de l'Ajuntament, però pel que hem anat veient, a part de també resistències que poden haver-hi culturals, no, de canvi, perquè actualment, doncs, els diferents serveis d'alguna manera actuen pel seu compte, poden tenir potser algun programa coordinat, alguna coordinació, però bueno, són coses puntuals. Com podem donar una resposta, no, integrada a les persones, no? Llavors, clar, aquí sempre es posa, jo crec, el pes en serveis socials, perquè són els que actualment ja tenen una xarxa d'atenció de primera línia, no? Però per mi
la tensió social és una dimensió més dintre d'aquesta tensió, perquè hi ha la part social, no? Que hi ha els especialistes de serveis socials, però després hi ha l'acompanyament en els temes d'ocupació, en els temes d'habitatge, en els temes d'educació, no? I segurament una persona que va a serveis socials pot presentar problemàtiques diverses i potser no necessàriament una social, no? Potser no necessàriament es tracta d'una persona que no sé, que ara també he treballat recentment el tema del maltracte infantil, no? Doncs potser no es tracta d'una família on hi hagi problemes d'aquest tipus que desatenguin, no? Les necessitats dels seus fills, no? Però potser sí que necessiten un acompanyament en la criança, no? Sense ser necessari que sigui un acompanyament de serveis socials, però potser sí d'educació, per exemple, no? De com acompanyar en aquesta criança. No sé, crec que les problemàtiques són molt diverses i hem de donar de trobar la manera de donar aquesta resposta integrada amb potser una persona de referència, però que tingui l'accés, no? I el respaldo i pugui gestionar la coordinació dels diferents serveis per atendre aquesta persona i que no hagi d'anar de finestreta en finestreta, que és el que està passant avui dia. I bueno, en la part de prestacions insistiria, no? En el tema de que és molt important ampliar la cobertura i la quantia d'aquestes prestacions bàsiques, perquè només així també podrem anar cap a una simplificació del sistema de prestacions i del número de prestacions. I insisteixo novament en el tema de reconèixer als serveis socials la seva tasca, no? Als serveis socials de l'àmbit local, aquesta tasca que es fa i que moltes vegades supera l'àmbit social, no? I que d'alguna manera, doncs, bueno, es vagi construint aquest nou sistema dotat dels recursos necessaris. I una manera, no, també és aquesta, no? La de construir les polítiques des de lo local i també des de lo comunitari, no? També estem veient que és una cosa que està funcionant. I bueno, i al final és un canvi de paradigma que crec que pot costar una mica, però que amb voluntat de tots, doncs, podem arribar aquí. Gràcies. Donem la paraula, perquè em sembla que ens hem anat d'hora i potser sí que val la pena, evidentment, que cadascú opini. Hem interpel·lat poc. Vols contestar tu, Miquel, una mica aquesta dels pregunta, vale, que jo feia de dir... No he contestat perquè en el nostre cas aquests ajuts en particular venen molt taxats perquè gestionem fons de conferències sectorials. Són aquells finançaments per fer polítiques actives que són substancials per, bueno, totes les polítiques que coneixeu, de formació ocupacional, de formació professional, vull dir, de treball i formació, de polítiques amb joves, etc. Tot això es financia i aleshores allà venen molt taxades quines són les beques i quin tipus de beques. El que sí que està en el nostre territori i va molt a la línia del que heu comentat és simplificar-ho. Primer, ser proactius. És a dir, si una persona que coneixem que té dret a beca s'inscriu en un curs, ja li dius i ja li dones. O sigui, els sistemes avui en dia pràcticament tenen tota la informació. I si no, la busquem. Tenim interoperabilitat. I aquí el seu seria ser proactius amb que aquella beca es pot concedir o aquella ajuda es pot concedir, que sigui tot automatitzat amb suport a la bretxa digital, és a dir, òbviament s'ha de tenir el primer que apreti el botó, algú l'ha d'ajudar a apretar el botó si no sap fer-ho, però a partir d'aquí sí que és cosa nostra simplificar-ho, sobretot intentar pagar-ho amb agilitat, que aquest és un dels temes que ara tenim no resolts, que s'està pagant molt després, amb la qual la beca i l'ajut no està donant resposta a la necessitat per la qual està dissenyada. Bé, alguna aportació més? Alguna paraula? Jo des d'aquí no veig, eh? Aquí tinc el micro, aquí darrere, perdó.
Bé, moltes gràcies a tots quatre per el debat. Jo volia fer una pregunta a l'Albert. Has dit coses molt, molt interessants i potser m'he fixat en una cosa anecdòtica, disculpa, però m'agradaria si poguessis explicar una mica més quan has fet la referència al concepte de vulnerabilitat, no? I que aquesta, no sé, aquesta ambigüitat que et generava, no? l'assumpció cada vegada més habitual de la vulnerabilitat en l'àmbit dels serveis socials. Ho dic perquè tampoc tinc una resposta clara, no? Però justament no creus que la vulnerabilitat en el sentit, no com un sinònim del pobre, sinó la vulnerabilitat entesa com una condició que tots i totes doncs, podem tenir, no? Podria ser un instrument que justament ajudaria a que els serveis socials deixessin d'arrossegar l'etiqueta, no? De què són els serveis per als pobres, i precisament podria ajudar, no, a trencar aquest estereotip i aquesta imatge, i alhora que, diguem, personalment crec que la noció de vulnerabilitat justament té aquesta capacitat d'això, de ser com molt universal i de trencar bona part dels discursos que habitualment sentim, no, del mite aquest de l'autosuficiència, del mite del que tot ho supera. No ho sé, no tinc una resposta clara i no sé si és una cosa molt anecdòtica, però fi, com que ho has comentat m'agradaria si ho poguessis explicar una mica més. Gràcies. Jo tampoc tinc una resposta clara. És a dir, a mi el que m'incomoda és la substitució en els debats de la pobresa per la paraula vulnerabilitat. Quan els mitjans parlen de ateses les persones vulnerables, no s'estan referint, el periodista que parla no s'està referint a ell mateix i a les seves vulnerabilitats, s'està referint a que vulnerabilitat és un sinònim de pobre, perquè per alguna raó no volem parlar de pobresa. És a dir, una cosa és que els serveis socials donin resposta a les vulnerabilitats que es donen al llarg del cicle de vida de les persones. I aquí, com a eina, em sembla interessant. I una altra cosa és que es dediquin a emetre certificats de vulnerabilitat, que és el que demanen, per exemple, els jutges a l'hora de determinar si una persona ha d'anar o no ha d'anar al carrer. Un certificat de vulnerabilitat. I al final ens dediquem, o els serveis socials es dediquen, a certificar un tipus de vulnerabilitat. I que és un tipus de vulnerabilitat que sincerament, no sé què té de vulnerabilitat, és que és pobresa. Estem parlant de que no hi ha calés, de que no hi ha diners en aquella unitat familiar. No estem parlant, moltes vegades no estem parlant de res més, no? Per tant, ja et dic, no és que tingui una resposta contundent o una solució. Com a eina, parlar de les vulnerabilitats en plural i fer-nos tots i totes part d'aquesta acumulació de vulnerabilitats lligaria una mica amb els orígens del per què vam començar a parlar d'exclusió social en lloc de parlar de pobresa, no? Per entrar en la multidimensionalitat, el fet de que tots i totes patim algun tipus d'exclusió, però el que fa que realment no puguem participar a les dinàmiques majoritàries de la societat, que és que se'ns n'acumulin moltes, no? Per tant, tots i totes són vulnerables a molts factors externs, però que se'ns acumulin moltes vulnerabilitats específiques fa que la nostra vida sigui especialment complicada, no? Però en general no se'n parla d'aquesta manera. Estem certificant la vulnerabilitat quan en realitat el que hauríem, el títol real és estem certificant la pobresa perquè algú pugui entrar a un servei o algú pugui rebre una protecció especial, no? Va per aquí. Si hi ha alguna paraula més, i si no... Un moment, sí, ja que en Xavi parlava i té el micro aquí al costat, he pensat agafar-lo i ja està. I tant. I és també per un tema molt, molt concret, i gràcies a tots quatre per les reflexions, però per en Miquel Carrión, no? Ell l'ha anomenat les escoles de segones oportunitats. És unes experiències i uns projectes que són, serien innovadors més o menys aquí a casa nostra, però i concretament, i ho aparco en un lloc concret, a la Garrotxa estem intentant tirar endavant l'escola de segones oportunitats, i allà on tenim més dificultat, perquè l'únic que s'ha implicat fins ara ha estat el món local, és precisament amb les estructures rígides dels departaments d'educació i d'ocupació. I per tant, com que també han sortit tots els temes d'estructures i que havíem de tenir la capacitat de fer canvis, no? Com podem fer aquests canvis i com ens podem adaptar en situacions d'aquestes que el món local
les visualitzem cada dia quan tenim aquestes estructures tan rígides com pot ser la d'ocupació, la de, del SOC o de, d'ocupació o també d'educació. Doncs efectivament, un dels elements que pot trencar aquesta rigidesa és el que comentàvem abans de basar les polítiques en estratègies territorials locals i construir-ho des de la concertació territorial. Clar, si, o sigui, ara el que fa el SOC, i entre altres administracions, no, és crear, jo dic, peces de Tetris, no? I dius, mira, tens una peça que et financio contractes, tens una peça que et financio formació, tens una peça que et financio orientació, tens una peça que et financio contractes de no sé quantes hores per no sé quin col·lectiu. I tu, com a part de front office, no, que dona resposta a les necessitats socials, vas agafant aquestes peces del Tetris i et muntes, tu muntes de la manera que creus que més pot encaixar, que és diferent a que tu defineixes el tema de noves oportunitats a la Garrotxa, quin és el col·lectiu de joves al que s'ha de donar resposta, amb quins sectors podria ser interessant que comencessin a fer formació professional perquè hi ha demanda, amb quines entitats del teixit associatiu seria interessant col·laborar, i una vegada tens el disseny de com creus que ho has de muntar, aleshores demanes finançament i ho muntes amb un contracte programa. Aquest clarament és un escenari que supera la rigidesa de les polítiques i de la departamentació. I l'altre és que ja només parlant del tema de noves oportunitats, més enllà del servei que estem oferint ara, que és, jo diria que sí, experimental, bueno, té 14 milions d'euros anuals, ja és significatiu, però seria estendre aquest model. O sigui, donar-li no a una localització territorial i identitats molt concretes, sinó donar-li més perspectiva i que pogués haver, doncs, més diversificació territorial d'aquestes experiències per intentar donar resposta a aquesta problemàtica. Gràcies.